Porteu rodes noves vosaltres o no? Dues sí i les altres anem combinant. Endavant o darrere, depèn del temps. Què tal els trams? Molt macos, carreteres estretes, excepte l'últim, i el paisatge, tant enllaç com tram, brutal. Tu marxa d'aquí, sisplau. Mira, els dos guanyadors de rally. A por él, hay que ir a por él. ¿Qué? ¿Todo bien o no? Preguntas personales no, ¿eh? Aquesta temporada, 3 curses. Dos copies. Esperem. Suposo que sí. Esperem, eso me ha hecho daño, luego hablaremos en el coche.
Vinga, bé. 35 bona, a la senyal acaba en 4. 5 bona, a la senyal acaba en 4 i tanca poc. 4 aquí, tanca poc, 70. Vinga, dreta 6 bona, menys. I frenar per tard esquerra 4, que tanca a 3 bona, ràpida més. S'obre 3 bona, ràpida més, aquí s'obre, 100. Vinga, frenant, dreta 6, tanca 4 bona, menys, a la segona senyal. Frenant, dreta 6, tanca 4, a la segona senyal. Per esquerra 4 bona més, esquerra 4 aquí bona més, acaba en esquerra 4 ràpida, 100. Vinga, va, gas, gas, molt bé. Dreta 5 bona més, dins, 5 bona més, dins. Continua 5 bona menys, 30. I tard, esquerra 4 bona mitja. Tard, esquerra 4 bona mitja. ¿Qué es lo que voleu? ¿Qué es lo que ha de tocar? Jo aquest. La roda, tothom vol la roda, eh? No, 400 eurillos d'aquest També, però el primer no va desitjar-ho, el primer no va a sorteig. La roda, heu gastat moltes rodes avui. Home, això... Oh, mira, moltes no, però s'han gastat, eh? Sí? A veure, sí, perquè a Senti no en tocarem pas, a Senti. I el tram aquell està guapo. Sí, per mi el més maco ha sigut l'últim. Bueno, moltes enllaçades, baixadeta... Sí, no? Que ja sembla que portis un Rally Car, no pas. Les rodes aquestes ajuden, eh? Tirar-se, heu vist alguna frenada guapa? Això és una joia, això. Sense això... Mireu classificacions a Instagram. Mirem una mica de tot. Bé, contents. Sí, no? Sí. El cursista arriba al final. I vosaltres què? Jo le parlo amb el jefe, que si no li dic alguna cosa al jefe... S'ha de complir a mi, que si no s'enfada. Però ja està bé. Sí, més allò que ens pensàvem. Sí, els trams de baixada han sigut més divertits, que es podia apretar més. Sí, molt bé, ha anat molt bé. Tu, tinc el plaquillo ben posat? Treu aquí, però remena més. Per la fe! L'has fet parlar, li he dit que parlés amb tu. És difícil. O l'agafes allà amb un racó ara i es proves. Súper, això és benzina. Per mi no, per cos serà benzina. La foto se ve el olor o no?